Des de divendres i durant tot el dissabte, la plaça de la Llibertat de Reus ha estat el punt neuràlgic de la DOP Siurana, amb la presentació de l'oli de la nova collita. Enguany, novament, la campanya s'ha vist minvada per la sequera, que ha fet més estralls a les zones on l'olivera no té sistemes de rec. Tenim poc oli, hi ha poca producció, tots ho sabem, la sequera, aquests anys últims, però tenim oli per oferir al públic, oli perquè puguin tastar, perquè puguin comprar, i per tant estem aquí exacte i hem de reivindicar-ho. I estem contents de presentar l'oli nou com cada any. És cada any una novetat i és la primera fira a nivell català en què hi ha diferents estants. No? Alguns fan la seva pròpia local, no? Però així amb tants estants i tants olis diferents és la primera i quasi l'única. No? En total, 14 estants de diferents cooperatives han ofert el seu oli per degustar i adquirir a un preu que ha rondat majoritàriament els 48 euros la garrafa de 5 litres. I no us quedeu només amb una cooperativa, aneu a tastar els diferents productes, perquè a tots els llocs tenen diferents matisos. Els pobles més tocant a la costa tenen un gust especial, els pobles més de muntanya són diferents. I si us fixeu, després de Montbrió bé que passés, només continuant la línia aneu tastant els diferents olis i són molt bons. Bueno, ens pregunten què és oli del raig, què és oli filtrat, què és oli... com és que el veuen més fosc que l'altre. Bueno, els expliquem una miqueta, fem una mica de pedagogia perquè vegi la gent, aprenguin una mica la cultura de l'oli. La fira també ha comptat amb estants de productes alimentaris locals i s'ha complementat amb activitats com l'esmorzar degustació, l'acte estrella que ha servit per recaptar fons per a la Marató de TV3, tallers infantils i de tast, sortejos i un concurs d'allioli que s'ha organitzat per primera vegada. El primer...